Vull que sàpiguen, però, que jo més que alabar els optimistes, a mi el que m'agrada és tocar els nassos als pessimistes. M'encanta, és la meva vocació. De fet, és la meva professió, perquè jo em dedico a això, la meva targeta de visita ho posa ben clar. Eduard Biosca toca collons de pessimistes professional. Freelance, perquè vaig per lliure. Que jo el conec molt bé i sé que ens dirà el que jo anomeno FTPs, frases típiques de pessimista. Ell és el senyor Buigas. Vostè és optimista amb el futur d'aquest món? No, jo sóc pessimista. El món acabarà fatal. Aviam, un món com el nostre, en forma de pilota, ja es veu que qualsevol dia algú arribarà i li fotrà una puntada de peu. És que ho està demanant a crits. Suposo que això ho diu en broma. Mig en sèrio, mig en broma. Ara, seriosament, vostè què opina dels optimistes? Els optimistes no serveixen per res, Els optimistes per res. Mira, diré una cosa, només els pessimistes poden canviar el món, perquè els optimistes estan encantats amb el que hi ha. Perfecte, ja tenim la primera frase típica de pessimista. Moltes gràcies, senyor Buigas. De res, de res. Senyor Buigas! Senyor Buigas! Ei! Sí? L'ésser humà és l'ésser viu que més gana ha passat. Ho sabia això vostè? No. Pessimista mal informat, fora. Vinga, va pel sac, el pessimista. Perdoni, anem emprenyat ja, Si em passa, sempre m'acabo emprenyant. Ho entenc. M'emprenyo amb mi mateix, perquè sóc jo disfressat, o sigui... De tonteria total, però m'emprenyo. Que Déu va dir, vinga, comenceu ja a menjar-vos entre vosaltres, vius o morts, o mastegar-vos sense mastegar, però comenceu ja, que ja hi ha pressa, Perquè això en un futur farem documentals. Aquest tacte, una fulla d'arbre no el té. I ara parlem del paper de vàter, Els peixos, per exemple, posant exemple, els peixos després de 4.000 anys, encara no han entès que un cuc clavat un ham és una trampa. Portem 4.000 anys pescant amb la mateixa canya i encara no han entès el funcionament. Però clar, els peixos són doblement burros, perquè va i els tios es foten els ulls aquí. Cosa que no he entès mai. Si es moguessin en lateral, tindria una lògica, no? Però si tu et mous endavant, hosti, fota't els ulls aquí! Això ho veu un nen de 2 anys. No, ells van amb els ulls aquí i van endavant. Clar, van perduts. Una vegada em van dir, no sé si és cert, és una cosa que es diu, que els peixos, o hi ha uns peixos, que tenen una memòria molt curta, d'un segon i mig, es veu. I es veu que per això no s'avorreixen mai dintre una peixera, perquè tot els ve de nou, sempre. Es dona la volta a la peixera, així. Hosti, que guapo això! Hosti, una emoció! No m'ho esperava trobar-me això aquí! A la volta, amb un segon i mig, obliden tot absolutament. Hòstia! Que guapo això! No m'ho esperava gens! S'emociona una altra vegada. Torna a oblidar tot, una altra vegada. Hòstia! Jo no sé si el món seria més maco sense nosaltres. No sé si és més maco un bosc, o una gran escultura, o un gran edifici, o una gran ciutat. No ho sé, no ho sé. Però en el cas que així fos, de res serviria tanta bellesa, perquè no quedaria ningú amb la capacitat d'admirar-la. Som els únics amb la capacitat d'admirar la bellesa. Visca l'ésser humà. Cridem, ja per acabar. Visca l'ésser humà! Visca l'ésser humà!